La ciutat pot ser amable si sap entendre la natura. I hem d'estar orgullosos de dir que treballem a bosc i sentir-nos orgullosos perquè al final és mantenir el nostre entorn, no? Que tenim més a la vora. Estem en un moment de canvi radical de moltíssimes coses. Hem de fer una transició, la transició ecològica, a marxes accelerades, a més. Jo crec que hem de començar a mirar també la natura en relació a nosaltres com a cultura. Que s'entengui que els boscos són multifuncionals. Jo crec que el sector forestal té un futur bastant esperançador. Li vam preguntar per què no hi havia dones al cos d'agents rurals i la seva resposta va ser molt senzilla. Ens va dir perquè no ho demanaven. Encara la dona ha estat molt menys visible que en un sector potser més urbà de la gran ciutat, no? A dia d'avui puc dir que els meus millors aliats són els propietaris i els treballadors de bosc. A dia d'avui ja me'ls he guanyat i ja accepten les meves ordres en certs moments i no hi ha cap tipus de problema. I com a dona penso que més dones hi haurien d'haver perquè el món anés millor a gestionar coses d'aquestes. La cura sí que és una cosa que les dones ho tenim molt a dins i al final els problemes mediambientals és cura. Jo et diria que per mi emboscar-se és futur.